Sí, tothom? Llestos? Molt bé. Hola. Ai, No, una altra vegada no. Tranquils. no, perquè això no... Tranquil. Vale, tropa. Formeu bé, cago en la puta, que estem davant del tinent, està a punt de les ordres. Tots en fila. 3 columnes de 3 homes, vinga, va. S'estan carregant d'hòsties, pobrets. Bueno, han fet... Sí, bueno, una ha de ser de 2. I el perit és que fa coses. Hacen cosas. Val. Va, el codi dels xiulets. Un xiulet serà alto. Val? 2 xiulets serà avançar. I 3 xiulets... Ah, merda, granada! Terra, terra, al terra, al terra, al terra, al terra, al terra, al terra. Hòstia puta, tio. Dinero. Però que el xulet és el matent o amb la G? Pues sí, però jo tinc la T per llançar granades. També que és difícil que se m'escapi una granada, però clar, amb el puto xiulet... Mira, Un xiulo. Un alto, i investiguem o què? Què collons? Això són més de 3, què fem? Aviam, m'agrada que la moral de la tropa sigui alta, però d'aquí a xiular tan tranquil·lament sí, donant... crec que agafaran els alemanys i ens fotran. Home, enganxa la batalla de la mana i ens ho Si explicarà. fos tot el rato així, estaria molt bé, així de sota. Per cert, portem menjar i aigua, aquí penso. Sembla que no. Bueno, No em preocupa. no et preocupa. No arribarem a tenir tanta gana, no? Sergent, es podria marcar on està en aquesta casa? És waypoint 2. Qui m'ha disparat? I aquest... I això? Jo, però no... Uau! Ha matat a la Xana. Traïdora. Pot dir rum? Li sap greu que el distregui un moment, senyor? No, endavant, no tinc l'agenda molt buida aquesta setmana. Veu? Dijous matí s'ha afusellat i per ara no hi ha res més. Oh, bé, hi ha uns xicots aquí fora que voldrien fer-la petar una mica. Ah, encantat, m'agrada conèixer gent nova, endavant. Són el caporal Hola. Jones i els soldats Fraser, Hola. Robinson i Tippleway. Hola. Hola. Ah, ja. Bé, han sigut molt amables de passar per aquí. I a què es dediquen? Som l'escamot d'execució. En tenen tota la cara. La Xana? La tractem o la deixem? No, és traïdora, m'ha disparat. And now, memes. Deu ser la patrulla d'abans. Sí, però van corrents i molt azarats. Sí, tranquils. Ja els veig. Qui ha pitat? Qui tenia xiulet? Hòstia. Hi ha un altre enemic? Hi ha un altre... desertor? No ho sé, jo començo a pensar que... Hi ha un altre infiltrat? Un altre traïdor. És un mal lloc per ocultar-se. Què? Crec que és un mal lloc per ocultar-se. És per... Hòstia! Hòstia puta! No! Retorneu el foc! Granada, granada, granada! Al terra, cobriu-vos! Cobriu foc, retorneu foc!